Elaboració d'aglutinant per a encàustica. Procedirem a la fabricació d'aglutinant per a pintar amb la tècnica d'encàustica, descrivint els passos necessaris i els aspectes fonamentals per a poder dur a terme la pràctica amb èxit. Primer, s'exposaran breument les característiques específiques de l'aglutinant que realitzarem. Posteriorment, es descriuran quals són els components que integren l'aglutinant, les eines que utilitzarem i l'equip de protecció necessari. A continuació, s'indicaran i desenvoluparan els passos a seguir en la pràctica, incloent els criteris fonamentals de seguretat i la neteja del material utilitzat. Finalment, recordarem l'après mitjançant una sèrie de consideracions. L'encàustica és una tècnica pictòrica molt antiga, que es remunta almenys a la pintura grega i romana. I al llarg del temps s'han succeït diversos mètodes i fórmules per a la seva fabricació. En aquest cas, realitzarem un mètode senzill i ràpid per a obtenir un aglutinant indicat per a pintar a l'encàustica en fred. L'aglutinant ens servirà com a base per a l'elaboració de pintures i ho adequarem perquè puga actuar com mèdium en diverses aplicacions pictòriques. Per a poder pintar amb la tècnica d'encàustica en fred, la consistència de l'aglutinant ha de tenir una fluïdesa similar a la que normalment presenta la mel natural, a temperatura ambient. La fórmula que utilitzarem de base per a aproximadament 600 centímetres cúbics d'aglutinant constarà de: indiquem, no obstant això, que si s'optara per a elaborar un aglutinant més dens, es podria reduir la quantitat d'essència de trementina, tenint en compte que si es redueix en excés, obtindrien un aglutinant indicat per a pintar a l'encàustica en calenta. En aquesta pràctica, realitzarem 2,4 litres, és a dir, 600 centímetres cúbics multiplicats per 4. Per tant, necessitarem 360 grams de cera verge d'abella, 1 quilo de resina de dàmar molta i 1 litre d'essència de trementina. Les eines bàsiques per a procedir a la seva elaboració són: bàscula i got mesurador per a obtenir les proporcions adequades de cada component, drap, massa i botella de vidre gruixut per a moldre la resina de dàmar, foc d'inducció, eina de fusta per a remoure, velcros i recipients adequats per al bany de Maria, embut i mitja incolora per a tamisar l'aglutinant, 4 recipients de vidre gruixut amb boca ampla i tancament hermètic d'almenys 750 centímetres cúbics per a envasar l'aglutinant. L'equip de seguretat necessari consta de ulleres antiesqueixades, guants antiesqueixades, màscara antipols, guants de làtex. En el cas que no hi hagi una bona ventilació, disposarem també d'una màscara amb el filtre químic adequat. És altament recomanable realitzar aquesta pràctica en laboratoris especialitzats, que complisquen amb els requisits i les normes de seguretat necessaris. A continuació s'indicaran els passos a seguir per a dur a terme una elaboració correcta de l'aglutinant. En primer lloc, prepararem tots els components pesant en grams cadascun d'ells. Posteriorment, ens equipem amb el material de seguretat, ulleres antiesqueixades i màscara antipols, i procedim a moldre la resina de dàmar. Cal triturar la resina sobre una superfície llisa i dura, embolicant-la entre papers de periòdic i colpejant-la amb una massa fins a aconseguir que aquesta quede en trossos molt xicotets. Finalment, es roda una botella de vidre gruixut per damunt, exercint pressió les vegades que siguin necessàries fins que la resina quede finament molta. Quan més fina estiga, més ens facilitarà el treball posterior. Una vegada molta la resina, es trosseja la cera verge d'abelles amb les mans, en xicotetes parts, i es deixa cada component preparat per separat en les seues proporcions adequades. A continuació procedim a la preparació del bany de Maria, on elaborarem l'aglutinant. Per això, cal utilitzar un foc d'inducció. És molt important no usar un foc tradicional perquè es corre un greu perill d'incendi i cremades. A partir d'aquest pas, sempre que s'estiga a prop del foc, ja siga observant o manipulant el material,
és fonamental actuar amb molta precaució i portar l'equip necessari de protecció, ulleres i guants antiesqueixades, mantenint en la mesura del possible tota la pell coberta, inclosos els peus. Posem en el foc d'inducció una temperatura de 80 graus centígrads i col·loquem sobre ell dos recipients que ajusten adequadament l'un dins de l'altre. El recipient contenidor haurà de tenir la quantitat d'aigua necessària perquè cobrisca per fora aproximadament un terç del recipient que es troba en el seu interior. Aquests dos recipients hauran d'estar ben subjectes l'un a l'altre. En aquest cas, el farem mitjançant unes cintes de velcro que subjectaran les anses de tots dos. Una vegada estiga tot ben subjecte, aboquem amb cura l'essència de trementina. Quan l'essència de trementina estiga temperada, introduïm amb precaució la resina de dàmar molta mentre remou de forma consistent i continuada. A partir d'ací és molt important no deixar de remoure en cap moment fins a la finalització de tot el procés. S'ha d'anar revisant contínuament el fons i els laterals del recipient, tal com mostren les imatges. D'aquesta manera evitarem que la solució es pegue i es reduiran en la mesura del possible les acumulacions sòlides de resina. Si es forma alguna d'aquestes acumulacions, cal continuar removent fins que finalment es dissolga. El temps mitjà de dissolució total de la resina en l'essència de trementina és de 30 a 45 minuts, encara que pot variar en funció de diversos factors. En aquest procés cal tenir especial cura amb les esqueixades que es poden produir en remoure, especialment si s'ha pegat part de la resina en el fons o laterals i intentem desprendre-la. Per això, caldrà procurar no acostar en excés el cos ni el cap al recipient. Una vegada que ens assegurem que tota la resina està dissolta, introduïm a poc la cera verge d'abelles trossejada i sempre sense parar de remoure. La dissolució de la cera és ràpida i el procés durarà escassos minuts. Quan tot el contingut del recipient estiga dissolt, apaguem el foc d'inducció i procedim a l'eliminació d'impureses i a l'emmagatzematge que realitzarà al mateix temps. Per a eliminar les impureses, es fa passar l'aglutinant per un embut prèviament cobert amb una mitja incolora, tal com s'observa en la imatge. A l'hora que es passa l'aglutinant pel filtre d'impureses, aprofitem per anar emmagatzemant-lo en els recipients de vidre. El procés d'abocament ha de fer-se amb l'equip de seguretat adequat i amb especial precaució. Després es deixa refredar l'aglutinant durant diversos minuts, fins que descendisca la seva temperatura i a continuació tanquem cadascun dels recipients el més hermèticament possible i els etiquetem adequadament. D'aquesta manera podran conservar-se fins a la seva utilització durant un llarg període de temps. Finalment, i no per això menys important, es dedicarem a la neteja dels materials utilitzats. Si es fa amb els materials encara temperats és més senzill i per això és convenient dur a terme aquesta operació al més prompte possible, sempre amb cura de no cremar-se. Com a dissolvent de neteja s'utilitzarà inicialment essència de trementina, que en cap concepte mesclarem amb altres agents de neteja com a sabons o detergents concentrats. Si es requereix usar desgreixadors, es farà posteriorment, evitant mesclar tots dos productes. Durant aquesta pràctica hem après una forma senzilla i ràpida d'elaborar un aglutinant per a pintar a l'encàustica. Recordeu que aquest aglutinant es serveix tant per a fabricar colors com per a utilitzar com mèdium en distintes aplicacions pictòriques. Per acabar, durant tot el procés no hem d'oblidar una cosa important: seguir detalladament les pautes de seguretat establides, així com portar en tot moment l'equip de protecció necessari.